40 anys. Els socialistes catalans hem anat d'hòstia en hòstia electoral. Molts ens donàveu per morts, però les municipals ens han fet forts. Recuperem el vot prestat a Ciutadans i les majories als feus tradicionals. L'Hospitalet, Cornellà, Santa Coloma o Mataró. I a Barcelona doblem els regidors. Els socialistes hem tornat. És una bona excusa perquè jo pugui ballar. Serà molt xulo tornar al passat. Estatut, federalisme i més diàleg amb l'Estat. Els socialistes hem tornat. I tot gràcies a en Pedro, que tenia un pla genial. Era tan fàcil com posar un català al Congrés i un altre a presidir el Senat. Quin goig de veure-us a tots de nou als ajuntaments! No entenc per què vau quedar fora. Què va poder fallar? Miquel! Sóc jo, en Pere, Pere Navarro. He tornat i tinc molts projectes. Que bé, oi? Serà com els best times. Oi? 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 Ai, gràcies. No sabia com treure'm el de sobre.